Nosaltres no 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 contemplem cap mena de sortida de de Leo a, a nivell contractual perquè entenem que el que volem és que es quedi i i la nostra idea és construir un equip al voltant del millor jugador del món. Fa molts anys que aquest matrimoni de Barça i, i Leo és un matrimoni que ja ha donat moltes alegries a l'afició i i és el que hem d'intentar tots els que estem aquí lluitar perquè això eh s'eixen davant. Repeteixo, nosaltres internament estem treballant estem dedicant moltes hores eh, amb la teva pregunta de convèncer el Leo